Hola de nou, benvinguts a l'Ebre Notícies Esports. El davanter en postí Josep Becerra va arribar la temporada passada a la Unió Esportiva Rapitenca per marcar diferències a segona catalana. Les lesions que va patir, però, el van condicionar a l'hora de jugar al 100%. Tot i això, Becerra va disputar 15 partits, 8 com a titular, i va fer 5 gols. Aquest any, ja primera catalana, l'Ampostí espera tornar amb gols, la confiança que han depositat en ell. Per a mi, renovar significa que el club confia en mi, que està al meu costat i que vol que continuï dins d'este projecte. I per a mi, anar a la Rapitenca i jugar i defensar els colors de la Rapitenca un any més, m'agrada, m'il·lusiona i sobretot me dona confiança, ja que el club ha depositat molta confiança en mi degut a les lesions que vaig sofrir l'any anterior. El que em marco és treball, sacrifici, ajudar l'equip i si puc fer els màxims gols possibles, que això aporti victòries i aporti punts positius al club. Sabem que la primera catalana és una competició dura, ja que hi ha equips que baixen de tercera divisió, hi ha equips molt històrics, i el que tenim molt clar és que hem de treballar dur. Dins d'un d'aquests subgrups estiran els tres equips ebrencs, en aquest cas Rapitenca, Ascó i Gandesa, i sincerament penso que serà una competició atractiva, il·lusionant, ja que el format de competició seran dues voltes i després un play-off d'ascens i descens, que jo sàpiga, el territori espanyol no s'ha fet mai. I a segona catalana tornarà a competir la Unió Esportiva Remolins Vitem. El conjunt entrenat per Jordi Vallès va ser la revelació de la temporada passada, amb només 5 derrotes en 22 partits, 67 gols a favor i 17 en contra. A la Lliga 2020-2021 la idea serà la mateixa, però l'objectiu diferent. La Unió Esportiva Remolins Vitem, de la mà del tècnic Jordi Vallès, tornarà a segona catalana 5 anys després. El tècnic complirà la seva segona temporada i s'estrenarà a la categoria després de sorprendre per joc i resultats la temporada passada. La idea, tot i les dificultats de la nova categoria, és seguir el mateix estil de joc. Al camp el plantejament serà semblant. Nosaltres normalment cada partit no era mai ben bé el mateix, sempre intentàvem buscar, doncs, depenent del rival, quan jugues fora, depenent del camp, intentàvem buscar canviar alguns detalls, però la idea bàsica sí que era la mateixa, seguirà sent la mateixa, però està clar que els objectius a nivell de temporada seran una mica diferents. Amb el nou pla de competició per a la Lliga 2020-2021, el Remolins Vitem estarà integrat al grup 6è A de segona, juntament amb la resta d'equips ebrencs. Estem parlant de rivals que estan a la segona catalana, que estaven els dos, estava junt el grup de Tarragona, tots els equips de davant eren els de les Terres de l'Ebre, precisament, i això vol dir que hi havia molt de nivell per a la segona. Llavors, per a nosaltres que acabem d'ascendir, pues, serà un any molt complicat. El gran bloc de la plantilla ha renovat i tots hauran de fer un pas endavant per competir amb garanties. D'este bloc que hi ha, doncs, bueno, potser la meitat hi han competit a segona catalana. Els més joves, que molts han vingut de juvenil, doncs, bueno, han demostrat que a tercera catalana podien competir molt i molt bé. Doncs ara toca fer el pas i a dependre i agafar ràpid el ritme. Després de mig any sense competir, el Remolins començarà la pretemporada el dimecres 19 d'agost per arribar en les millors condicions a l'inici de la Lliga el 3 d'octubre. I un últim apunt de futbol, perquè la Federació Catalana acaba de fer oficials els calendaris per a la primera i la segona catalana de la propera temporada. A primera catalana, la Lliga començarà en emoció. Tindrem 3 derbis d'equips ebrencs ja a les 3 primeres jornades. Preneu nota. La setmana del 3 i 4 d'octubre es disputarà l'Ascó Gandesa a la jornada 1. A la segona jornada, el 10 i 11 d'octubre, s'enfrontaran la Rapitenca contra l'Ascó. I per últim, el cap de setmana del 17, a la tercera jornada, jugaran el Gandesa i la Rapitenca. Parlem ara de bàsquet. El Cantaires Tortosa ja ha presentat oficialment a tot l'estaf tècnic per a la propera temporada i destaquen els dos nous fitxatges de Berni Rubió i el francès Romain Fromanger, dos tècnics amb una gran experiència i currículum.
El Club Bàsquet Cantaires de Tortosa ha arribat a un acord amb el tècnic Berni Rubio per entrenar l'equip sènior masculí la temporada 2020-2021. El reusenc, de 44 anys, a més de dirigir el primer equip del club, que ha ascendit a tercera catalana, també es farà càrrec del júnior masculí i de l'infantil B masculí. És un entrenador molt conegut al bàsquet català, és un entrenador que el seu currículum parla per si mateix, és campió de Copa Catalunya, és campió de Catalunya preferent, ha tingut ascensos a Copa, ha tingut ascensos a Girona 2, i bueno, per nosaltres tot un luxe poder tenir un entrenador d'aquell nivell al nostre staff. També s'ha incorporat a l'equip d'entrenadors el tècnic francès Romain Fromager, que dirigirà el cadet i el mini masculins i l'infantil femení. Fromager, nascut a la regió del Seine-et-Marne, a França, té 40 anys i en fa 10 que és entrenador. Amb molta experiència a França, inclús al Marroc, amb equips de base, i que segurament ens aportarà moltíssim en aquest sentit, i a més té molta experiència també en la formació de campus, de tornejos, com és el torneig que està previst que fem el Nadal, el primer torneig de Tortosa. La plantilla d'entrenadors també estarà integrada per Carlos Ortiz, que dirigirà el júnior femení i l'infantil masculí. Javi Hernández entrenarà el cadet femení i el mini femení. Martí Carot es farà càrrec del premini i Eva Sebastià dirigirà l'escoleta. Tot plegat per tenir un staff tècnic de gran experiència. Jo crec que amb molt de nivell, un staff en què la mitja d'edat, tret del Martí, està al voltant dels 40-42 anys, és a dir, que són entrenadors amb experiència, que portem molts anys amb això. El Cantaires té previst començar la pretemporada el 31 d'agost, sempre que la situació sanitària ho permeti. Anem ara cap al circuit de Jerez, on es disputa la tercera prova del Mundial de Motociclisme amb el Gran Premi d'Andalusia. El pilot de Moto3, jerusenc Jeremy Alcoba, ha quedat 7è als entrenaments lliures d'aquest matí i 18è als d'esta tarda. A la cursa de la setmana passada, celebrada al mateix circuit, el jerusenc va acabar en 15a posició. Alcoba ocupa ara mateix la 11a posició de la general, amb 10 punts, i és el millor debutant de la categoria. La corredora de muntanya Sílvia Puigarnau, de la Unió Atlètica Montsià, farà la volta a la Vall d'Aran el proper mes d'agost. L'atleta recorrerà entre el 7 i el 9 d'agost 162 quilòmetres amb 10.500 metres de desnivell positiu. A més, es tracta d'un repte solidari a Societat Moviment i Home Corona per recaptar fons per a la investigació del Covid-19. La prova arriba en un moment en què no hi ha competicions a causa de la difícil situació sanitària. Tinc ara aquest mes d'agost un repte solidari en benefici de Home Corona, juntament amb UTMB Val d'Aran i els Torrons Virgínies d'aquí Gramunt. El repte serà el 7 i 8 d'agost, en què jo intentaré donar tota la volta a la Vall d'Aran non-stop, i personalitats del trail m'acompanyaran durant tota aquesta aventura. A més, en farem un reportatge. Si vols col·laborar amb aquest repte, pots fer donatius comprant quilòmetres virtuals. També pots comprar el Torró Solidari, on pots acompanyar en els 13 trams amb els que hem dividit tota aquesta ruta. Bé, simplement heu d'entrar a la pàgina web d'UTMB Vall d'Aran, buscar UBDA Solidària i inscriure-us. Sílvia anima a tots a participar en aquesta iniciativa. Us espero tots, necessitem la vostra ajuda, és en benefici de Home Corona, per tant hem de sortir d'aquest entrebanc que hem tingut, així que us espero tots. Moltes gràcies. Aquesta temporada el taekwondo al Faro d'Amposta tindrà 4 becats al carrer Sant Cugat. Això converteix el gimnàs i el treball de l'entrenador Severiano al Faro en referència. Genís Gisbert, juntament amb Raquel Tirado i Arnau Fumador i Andreu Pérez, seran els taekwondistes amb beca. És una fita bastant important perquè hi ha molt pocs clubs que tinguin accés a gent en aquestes beques, ja que només hi ha 15 places cada any, i bueno, d'aquestes 15, 4 són del nostre gimnàs, així que podríem considerar que és un èxit assolit molt important.
Ahir a la tarda, l'entrenador Josep Gombau va ser l'invitat al magazín de Canal Terres de l'Ebre i la dels Flamencs. L'Ampostí es va mullar, literalment, sobre la temporada del Futbol Club Barcelona. Me mullaré perquè al final és com sóc jo. No sóc una persona que intento no mullar-me. Però el Barça, per a mi, enguany va cometre un error molt gran i va ser destituir l'entrenador en el moment que el va destituir. No s'ho mereixia. I ni el fet ni les maneres, que per a mi encara és més important. O sigui, canviar d'entrenador el moment que el va canviar i les maneres com ho van fer en una subhasta pública de buscar un entrenador que em pareixia que no teníem entrenador, un senyor que era tot un cavaller i que havia guanyat dos lligues de dos i aquí es van equivocar. I el que els està passant doncs és un reflex de fer les coses mal fetes. Llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, jo soc del Barça, soc soci i he treballat al Barça i m'encantaria que el Barça anés bé, però estem pagant doncs, una mala gestió i això se paga, el futbol. Això se paga perquè quan va passar això, i aquí et parlo ja en coneixement de causa, van haver molts jugadors que no estaven d'acord amb això. Llavors, hi havia un petit grup que sí, però hi havia un gran grup que no. I quan això passa, té d'estar tot l'equip i del dia a la mañana o d'un dia a l'altre se canvia d'entrenador quan no tocava. Llavors, a partir d'aquí, a mi m'encantaria que ara que ve la Champions se guanyés, però no sóc optimista i crec que el Barça ha gestionat molt malament aquesta temporada. L'entrevista completa on podreu conèixer la part més personal de Gombau la podreu trobar a les nostres xarxes socials i també al canal de YouTube. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Abans de marxar, però, us deixem també amb un petit fragment de l'entrevista d'ahir. Que passin un molt bon cap de setmana i fins dilluns. Lo del pas a la cabra és per no pagar drets, eh? Vull dir, no... Vale. Podria ser una altra cosa, vull dir, ja tothom sap que és una altra cosa, però veus, tu no et mogues, que de cop i volta ja tindràs este cercle de paraules. És molt fàcil, no? Anem a veure una mica tot allò que has conegut. Molt facilet, eh? A vale. Nivell de la teua estada pel món. En la lletra C, C de casa, de Port Rei a l'Índia, que no és el futbol. Cricket. Cricket. Molt bé. Has vist si és fàcil? En la lletra D, plat típic de Hong Kong, que són una espècie de panets farcits de carn. Dim sum. Déu-n'hi-do, eh? Ara sí que veiem que no s'ha après de coses. En la lletra Q, quants de milions de cangurs s'estima que hi ha a Austràlia? Per cert, que és una carn molt apreciada. L'has provat, el cangur? Jo no. La meva família sí, però jo no. Vale. Quants de milions de cangurs s'estima que hi ha a Austràlia? En la lletra Q. En la lletra Q? Q. Q, quants de... Quants de milions de cangurs? De cangurs s'estima que hi ha. No sé, no sé quants de milions. Pots dir que vulgui? 15. 15? No. 40. 40. 40 milions de cangurs. I l'última va, la lletra T. Aquesta no sé si la tens preparada, però segur que també te sonarà. A Nova York hi ha una pantalla gegant. Diu que és tan llarga com un camp de futbol. En la lletra T. Times Square. Times Square. Has vist, Josep, tu que paties d'aquestes coses, no? Molt bé.